Hola a tots i benvinguts a la meva recomanació d'un llibre. En el dia d'avui vinc a parlar-vos d'una història una mica fosca, d'una història una mica tenebrosa, una història de por, de surrealisme. Avui vinc a recomanar-vos el llibre de l'Ocupant. El llibre de l'Ocupant va ser escrit per Àngel Burgàs a l'any 2010. Aquesta novel·la comença amb l'Albert, un noi adolescent que després de tenir una baralla bastant forta amb els seus amics, decideix escapar i fugir d'aquests. Finalment, s'acaba amagant a dins d'una fàbrica abandonada sota el qual, en principi, no hi havia ningú. Però allà es trobarà amb un personatge un tan estrany, un personatge de forma, un personatge vell, un ésser molt estrany, molt desagradable, però que genera una certa curiositat cap a l'Albert. Mentrestant, per altra banda, els dos amics que van anar a atacar, a picar l'Albert, el dia que ell es va escapar i es va amagar a la fàbrica, van desaparèixer. Ningú sabia on podien haver anat. La policia els comença a buscar, però l'Albert, òbviament, és interrogat. Ara bé, l'Albert, en comptes d'explicar la realitat, comença a mentir. Comença a entrar en un cercle, en una espiral, la qual ja no podrà sortir. A poc a poc l'Albert comença a perdre la noció de la realitat. No sap distingir què és real i què és fruit de la seva imaginació. Ara bé, jo ja no us puc explicar res. Això sí, aquest llibre és un llibre que jo recomano per a un públic més juvenil, més jove, gent d'entre 10, 12 a 18 anys, ja que està ambientat en adolescents com totes les persones que estan en aquesta franja d'edat, i trobo que us agradarà molt si us agraden aquests llibres de misteri, d'intriga. És un llibre que a mi personalment em va agradar molt i el recomano moltíssim. Espero que us el llegiu i que descobriu què passa al final de la història.